A l'entrada d'aquesta missa d'avui, que deia jo, el Senyor digué a Maria Magdalena: vés a trobar els meus germans i digues-los: puja el meu pare, que és també el vostre pare, el meu Déu, que és també el vostre Déu. Jo penso que aquesta xifra troba tres coses. La primera, Jesús diu primer els meus germans. Nosaltres som també germans de Jesús. L'altre diu Déu, el Pare de Jesús, és el nostre Pare. I amb això nosaltres vam sentir germans de Crist i Déu, que és el nostre Pare, som fills de Déu. I l'altre dia aquesta xifra deia Déu, el Déu de Jesús, que és el nostre Déu. O sigui, Déu és el nostre Déu, el nostre Pare, i això ens fa a nosaltres també fills seus, cohereus també amb Crist. Aquest dia que celebrem els 50 anys, jo penso que hem de donar gràcies a aquest Déu que ens ha estimat en tota la vida i sobretot de poder arribar als seus.